Bé, els divendres a la tarda celebrem el que en diguem l'assemblea ordinària. En aquesta assemblea, a part de comentar aspectes que ens interessen o que ens preocupen, fem les votacions pertinents. Primer votem el company o companya que ens sembla que ha sabut conviure bé amb els altres, que no s'ha molestat, que no molesta i que sap conviure. Després anomenem els càrrecs que s'han de desenvolupar i ara estem votant el nou delegat. Fem una votació secreta per canviar els delegats. El delegat és el representant de la classe i cada divendres el que fa és l'acte de l'assemblea i apuntem tot el que decidim o tot el que parlem en aquesta assemblea. Aquí el delegat adjunt actual, perquè la delegada està de baixa, està prenent nota de tot el que cal tenir enregistrat.